Bueno, anem a preparar un plat clàssic també, que és la llengua amb salsa. En aquest cas, li hem pegat 2 voltes i en aquest cas també li incorporem com un mar i muntanya. Ara explicarem la cocció de la llengua, però per altra part utilitzem un ingredient molt noble del nostre mar, que és el bogavant. En aquest cas, agafem només la part central i tota l'altra part l'utilitzarem per fer un caldo que l'ajuntarem amb el caldo de la mateixa llengua. Per acompanyar aquest plat, un shimeji, un bolet típic japonès, que el que farem és fer un puntet de vinagre i de vi ranci per a desgrassar una miqueta tot aquest plat. Ara us expliquem. Com fem la cocció de la llengua? Primer que tot, la fiquem un dia amb vi negre. Seguidament, la retirem del vi negre i fem un sofregit amb cebeta, pastanaga, all, porro, api. Desgrassem en aquest vi negre i llavors li fiquem també una miqueta de nyora i de pulpa de nyora. Una vegada aquest sofregit fred, li incorporem una miqueta de brou i el que és la llengua a l'interior. Envasat al buit i una cocció de 24 hores a 80 graus. Una vegada el tenim cuit, el que farem és obrir-ho. Doncs una vegada treta la llengua de la bossa, el que fem és agafem i la fiquem damunt d'una taula de tallar i l'anem a pelar. Traurem el que és la pell d'aquesta llengua per a possibles pèls o la part rugosa del final de la llengua. El que farem és tallar uns daus d'aquesta llengua. La llengua ja tenim cuita, està en fred. Llavors és important fer aquesta part en fred perquè si no se'ns trencaria el que és la llengua. Si us fixeu, se desmiga sola. Per altra banda, què farem en el cos del bogavant? El que farem és ficar-li un puntet d'oli, ho parem el pinxo i això ho incorporem directe a la brasa. Farem una lleugera cocció. Una vegada hem fet aquesta lleugera cocció però forta, girem el bogavant i a la part de baix, a la brasa, li incorporem llorer, però en aquest cas llorer fresc, perquè ens traigui fum però que no s'encengui la flama. Doncs ja tenim per una banda la llengua, el bogavant, faltarà ajuntar les salses. Per una banda, la salsa de la llengua, i per altra banda, aquí tenim una salsa feta amb el bogavant. La salsa amb bogavant, fem rostint també les verduretes, també li incorporem una mica de vi negre, i el que fem és rostir després les carcasses, un puntet de brandy, flambegem, cobrim durant uns 40 minuts, fem la cocció i després ho reduïm al màxim per a després mesclar amb la salsa. Doncs la salsa el que farem és ficar-li l'ingredient que és el nostre punt d'unió, el llorer. El que fem és incorporem llorer fresc, apaguem i deixem infusionar ràpidament durant màxim 5 minuts. Una vegada infusionat, el que fem és colar-ho i preparar-ho per a texturitzar. En aquest cas, una miqueta de xantana. El que fem a la xantana nosaltres és prèviament hidratar-la, perquè així ens serà més fàcil per acabar aquesta salsa. I amb l'ajuda d'una varella ho mesclarem bé. L'última part que ens falta és el shimeji, aquest bolet, que el que fem és treure només els caps, és el que ens interessa per la recepta. El que farem amb aquest shimeji és seguidament saltejar-los molt ràpidament amb un puntet de vi ranci i de vinagre. Una mica d'oli i quan estigui quasi a punt de fum incorporarem el shimeji. Lo saltejarem molt ràpidament, la cocció té de ser bastant ràpida i incorporem per una part vinagre i vi ranci. Bueno, doncs anem a acabar el plat. En aquest cas,
arrencarem amb la llengua prèviament cuita, amb la seva salsa, i aquesta salsa l'hem traslladat per acabar després del plat. El que farem és agafar aquests daus i incorporar-los al plat. Seguidament, el shimeji, el punt més àcid que ens donarà aquest plat, una miqueta per netejar la boca. Li ficarem també 3 peces al plat. Seguidament li ficarem uns brots d'alfàbrega, tant púrpura com verda, i una peça d'aquest meravellós bogavant fet a la brasa amb un puntet de llorer. Per finalitzar el plat, el punt d'unió, aquesta salsa mar i muntanya amb el bogavant i la llengua, aromatitzada en llorer.